que tota la transició energètica que ve ara mateix de l'Estat i sobretot de la Unió Europea és totalment tecnooptimista. O sigui, encara hi ha moltíssima gent que creu que una substitució tecnològica ens portarà a un nou, no sé, a un nou món on de sobte, amb tot electrificat, l'impacte del sistema energètic sigui menor. Però crec que tu ho mencionaves abans i és l'altre gran tema, gran debat que hi ha ara. Ara mateix l'electrificació es aconsegueix en base a generació renovable, que té una alta dependència de minerals i té una alta dependència de terres rares, minerals i productes, matèries primes que no tenim nosaltres aquí i que per tant necessitem i que si volem que tothom... És a dir, i considerem que nosaltres consumim molta més energia que la que consumeixen moltes persones a altres països del sud global, no? És a dir, si aquestes persones han d'arribar al nivell de consum que tenim nosaltres i ho hem d'electrificar tot, vull dir, clarament amb una substitució tecnològica no arribem, o no és la solució, però és la solució que dona Europa. També és veritat perquè Europa es mira el seu melic, no? Potser sí que és la solució per a Europa, però a costa de què? I de qui?